Un gran enamorat de Cros és el soci europeista Josep Beltri, qui el denomina com el que diríem actualment un killer. Un golejador imparable, segons el que he llegit jo d'ell i tot allò i tal, i a mi em va semblar un personatge que ha deixat molta història en l'Europa, perquè hi havia diversos jugadors allí que també els he llegit a vegades amb cròniques i coses d'aquestes, però mai de la importància que se li ha dat al Cros, perquè els gols sobretot eren victòries, representaven victòries fets per ell, que això va fer molt. El que molta gent no sap és que en Beltri és l'impulsor del canvi de nom del carrer de Secretari Coloma per Pau Alsina i també el soci que ha aconseguit que un jugador del Club Esportiu Europa tingui el seu propi carrer. Com s'ho va fer? Home, doncs perquè estic en el grup d'aquí de Gràcia, d'això dels nomenclàtor, dels carrers i tot allò, igual que vaig demanar per canviar el d'aquí, el nom d'aquest carrer, doncs allò llegint i de l'Europa i tant de l'Europa que soc i tal, vaig dir, però hòstia, ho vaig proposar, sempre et costa 2 o 3 anys, perquè allò el temps va passant, igual que pel carrer també va costar. I bueno, doncs, al final l'ho he aconseguit, m'ho van concedir i tal, i van dir, bueno, doncs mira, sembla que una figura com ell, posar-lo en un carreró aquí, que ara ja ha guanyat molt carrer, ara ja passa molta gent i tot aquí, perquè abans passaven 4, però ara com que entren a baix a la gimnàs i tot allò i tal, doncs aquest carreró ja s'ha fet ara un carrer amb una mica d'allò, no? Bueno, carrer no és carreró. Però almenys, doncs bueno, crec que aquest home tenia que sortir a un lloc. Si després un dia podem canviar i posar-lo a la diagonal, doncs ja li posarem a la diagonal.